Valtònic, què et sembla això que diu la Pilar? Estic un poc preocupat perquè estic d'acord amb ella. Això està sent un confinament molt raro. Acab de fer una videotrucada en Pilar Rahola, no sé, i només és 6 dies, no sé com us depararà això. Sí? Ostres, la de coses que ens porta aquest confinament. Escolta, ara vull parlar de tota aquesta qüestió amb la que parlàvem, de la que parlàvem amb la Pilar, de la notícia aquesta que ha sortit del rei tota aquesta fortuna, però abans deixa'm que et pregunti com estàs vivint aquest confinament aquí a Brussel·les. Crec que a Brussel·les es va decretar el confinament per coronavirus aquest dimarts. Com ho esteu vivint aquí? De quin escàndol vau parlar de la Casa Real? Perquè n'hi ha tants. I aquí, estic una mica sorprès en tot el que està passant. Ho estem vivint amb unes mesures molt semblants a les que allà. Està prohibit sortir al carrer, estem teletreballant des de casa, tots els comerços estan tancats. I crec que també s'ha actuat una mica tard, al igual que a Espanya. Et trobes bé? Esteu bé? Sí. Estic una mica saturat d'informació en general. Estic intentant desconnectar un poc d'això del coronavirus, que se diu coronavirus, no coronavirus, no sé per què no ho feien saber. Sí. I res, aquí, Corona, és acompanyat del veritat. meu moix, i m'acabo de menjar un iogurt, mirant-vos, tot bé. El tens aquí, el moix? El tens amagat? Sí. Està aquí, espera. Ensenya'ns-el, home, que Catalunya el vol veure. És un bombon. És Com es diu? supernormal. Duvel, com la cervesa. Li pot fer de tot, no se queixa. Això està bé, doncs. Escolta'm, Valtònic, va, Digues. anem a la qüestió que comentàvem amb la Pilar. Què m'has pensat? Tu portes 2 anys a Bèlgica perquè, bé, estàs condemnat per injúries a la corona. Què vas pensar quan va saltar la notícia i va sortir a la llum aquests milions que Joan Carles hauria tingut a Suïssa? Què et va venir a la ment en aquell moment? Bueno, que m'havien condemnat per fer un spoiler, bàsicament. Rip per no plorar, rip per no plorar. Faria gràcies i si no fos ni condemnat per haver injuriat el rei, però desgraciadament hi ha 18 rapers en total condemnats a presó per injuriar el rei, per fer rap. I també hi ha molts altres activistes, que, com per exemple aquells que li van pegar foc a la seva imatge, que al final ha quedat a res. I aquí, en el final, s'ha demostrat que l'única persona que injuria la corona és el mateix rei. I és la mateixa família real. Ell mateix s'injurien. I és d'escàndol. Si ho analitzes, estic aquí per haver dit una veritat entre moltes que tothom ja sabia i que ara s'ha demostrat i no puc tornar a casa i estic exiliat. I no només estic exiliat, sinó que estic baix un euroordre terrorista en la qual no me puc anar a obrir una compte en el banc, no puc demanar un permís de residència i qualsevol el pont que posen el meu nom, sóc un terrorista. És demencial. Espero que algun dia ho paguin. Escolta'm, Valtònic, creus que havent saltat aquesta notícia pot canviar alguna cosa la teva situació aquí? Creus que pot donar un gir al teu cas i anar cap a millor i la possibilitat que s'arxivi i puguis tornar? No sé, què et passa pel cap? No, desgraciadament no, perquè això de l'autocrítica no crec que vagi molt en l'estat espanyol i si no han reculat fins ara, que han estat a rebent hòsties de per totes bandes des d'Europa, pues no crec que ho facin ara, i menys amb un mindundi, que és el que sóc jo, que jo no sóc ningú, jo no sóc ni un polític reconegut ni molt manco, i no ho crec, no hi tenc cap esperança. L'única esperança que hi tenc és en la meva defensa, en els meus advocats i en que Europa finalment li posi seny i digui que tot això pues, és un desbarat, que no pot ser. Escolta'm, què et sembla aquesta iniciativa que ha sorgit aquesta setmana a les xarxes per fer que Joan Carles doni tots aquests diners o transfereixi aquests diners de Suïssa a la sanitat? Ets optimista? Bueno, estaria bé. Després podrien anar-hi darrere 60 milions d'euros, que 60.000 milions d'euros que els bancs m'hauran robat.
que tot el que és PP ha robat en surt fons dels buitres i que la família Aznar ara hi té una pessigada. Igualment el que han de fer els Borbons és marxar i tornar al poble tot el que és seu. El Palau de Marivent, per exemple, de Mallorca, i tot el patrimoni que acumulen ells i la família Franco. No volem misèria i no volem caritat. El que volem és que se'n vagin d'una puta vegada i això només ho aconseguirà el poble i no serà a través d'iniciatives populars a les xarxes. I molt menys serà amb Podemos i PSOE i tots aquests merdes que diuen que són d'esquerres però són un xupacul de la corona i perpetuen el seu regne. Clar, dius que no t'agrada, que t'agrada desconnectar una mica, no?, de tota aquesta informació. Per tant, jo et anava a preguntar si havies vist el discurs de Felip VI. Entenc que potser no ho tenies posat en les teves prioritats aquell dia, però en qualsevol cas, esperaves que fes referència a tot aquest escàndol referent al seu pare? Sí, la veritat que no l'he vist. Tenia millors coses a fer que escoltar aquest cap de fa ja. Bon no, així que no te puc dir res. El que sí que he escoltat són els discursos d'en Sánchez. Però del rei no l'he escoltat. I crec que no ha fet referència, no? I sé que ha dit mentides, de no. Que tornarà l'herència i això, però vamos, diu que tornarà l'herència, però l'article 991 diu que ningú pot acceptar ni rebutjar el dret d'herència mentre la persona és gai viva. Així que no mos contin cuentos, que ja mos l'han intentat colar moltes vegades i desgraciadament hi ha una part de la població, s'ho creu, la mateixa part de la població que se pensa que Amancio Ortega és un referent, té com en Amancio Ortega un referent solidari. El rei, en Juan Carlos, en Felipe, que ja no sé ni qui és rei, de tant m'adona. L'herència que han de rebutjar, l'herència que els va deixar Franco, que és el règim del 39. Han de desaparèixer i que amb ells desapareixin tots els resquicis franquistes, com ara l'Audiència Nacional, la Guàrdia Civil, i que deixin caminar Espanya cap al segle XXI. Que no cap una monarquia ni a Catalunya ni a Sevilla. Estem en el segle XXI, no estem a l'edat mitja com per a que hi hagi reis i injúries a la corona ni hòsties. Escolta'm, aquí hi va haver una cassolada. No sé si tu vas fer cassolada a Brussel·les. No, però tots els que règim Borbón i m'ho han enviat a l'exili, si m'ho juntéssim aquí tots, em podríem fer una bona de cassolada en tots els que estem exiliats aquí. Molt sentiríeu des d'allà baix, crec jo. Escolta'm, el Toni, l'última vegada que vam poder estar així en persona va ser a Brussel·les, quan vam venir a entrevistar-te també l'exconseller Lluís Puig, i allà ens vas dir que com és la vida, eh? I el que fa l'exili, que el conseller Lluís Puig s'havia convertit en amic teu. Com està? Com ho està portant tot això també? Pues, està bé. Està a casa seva, no mos hem vist des de fa una setmana o més perquè estem confinats i a més que ell pues, ja té una edat i pas pena per ell i no voldria que passés una desgràcia perquè per jo en Lluís Puig és com la meva família, bàsicament, i me cal i vull que estigui en forma i estem ara, estem confinats i fa estona que no el veig, però bueno, li envio una besada aquí, espero que estiguis bé, Lluís, tu i la dona. Val, Toni, gràcies per haver volgut estar aquesta nit també en directe al Fax. Que vagi molt bé aquest confinament. Moltes gràcies a vosaltres. Vinga, abraçades per tots, que vagi bé. Per la feina que feis i moltes gràcies per donar-me l'oportunitat d'expressar-me. Sou un grandes. Gràcies. Cuideu-vos tots.